Les escoles i instituts de la ciutat comencen a organitzar les jornades de portes obertes per a totes aquelles famílies amb fills que iniciaran la seva formació el proper curs en alguna de les diferents etapes educatives o bé per a aquelles que volen triar un nou centre educatiu. L'Escola Montserrat ha estat una de les primeres en obrir les seves portes a les famílies dels possibles nous alumnes. Es tracta d'una escola concertada on s'imparteix des d'educació infantil fins a secundària. El centre ha ofert aquest cap de setmana una xerrada als pares interessats a l'escola i més tard en petits grups han recorregut les seves instal·lacions. A més, han pogut resoldre dubtes amb els docents. Les jornades de portes obertes, la intenció és això, és donar a conèixer la nostra escola amb totes aquelles famílies que tenen interès o tenen criatures en edat escolar, o sigui, per començar P3 principalment, que és la gran afluència d'entrada d'alumnes, o qualsevol altre curs, perquè també hi ha persones que canvien de domicili i aleshores volen un centre semblant al que venien abans o el que sigui. I la idea és això, donar a conèixer la nostra manera de ser, la nostra manera de fer, per tal de veure si encaixa en el pensament, amb el desig d'aquestes famílies. Principalment és l'angoixa de entrarà o no entrarà, em toca persona, no em toca persona, els punts, els no punts. Això és sobretot la gran angoixa un cop tenen decidit quina és l'escola que desitgen, quina és l'escola que volen pel seu fill o la seva filla. Sobretot en el cas dels més petits, triar l'escola dels fills és una de les decisions més difícils i importants a les quals s'enfronten els pares i mares. Per això les escoles i instituts de la nostra ciutat organitzen aquestes jornades. El que més interessa a les famílies és el projecte educatiu dels centres i les seves instal·lacions. Llavors, volem conèixer en realitat com és cada centre, perquè no els coneixem, i veure el funcionament i veure els horaris, la gent, les instal·lacions. Les instal·lacions, el tipus d'educació que es fa al col·legi i el tipus d'hàbitat de gent, de companys i tot això. Una cosa que ens ha agradat d'aquí és que tenen dels espais limitats. Els grandets tenen un espai diferenciat dels petits. Per exemple, això que ens han dit que és una escola verda també ens ha agradat. Jo no tenia ben clar si era concertada o pública i també hem tingut la idea. Hi ha espais, la coneixíem, perquè nosaltres som de Rubí, hi ha espais molt renovats, això també ens ha agradat. Bàsicament que se senti estimat el nen i que el puguin formar, igual que a casa, sent bona persona. Bàsicament són aquests els valors. Tant les escoles bressol municipals com els centres educatius d'educació infantil i primària, els centres privats concertats i els instituts de secundària organitzen aquestes jornades. El calendari ja es pot consultar al web de rubitv.cat. A més, i de cara a facilitar el procés d'inscripció dels infants que començaran P3 al setembre, l'Ajuntament ha programat una xerrada informativa el proper 3 de març a 2:15 de la tarda a la Biblioteca Municipal.